nega, ja no sé què et passa, tu abans eres feliç. Rantaro. Et trobo sempre molt trist i abatut, jo no et vull veure així. Apa, mira'm, fes un somriure, s'ha acabat d'empatir. I si tens problemes, confia en tu i també confia en mi. Fes-ho bé, has de saber somiar cada cop més i millor, perquè la vida és força divertida sense por. Endavant, demostra que ets valent, l'energia sempre al 100%. Persegueix allò que tant has desitjat fins que es faci realitat. Creu el teu valor al 100% i sabràs com superar els teus mals moments. No t'oblidis mai d'allò per què has de lluitar i recorda que el futur serà brillant. Un ninja ben estrany! Avui, alumnes, primer de tot aprendrem a amagar-nos bé. Primer provarem d'amagar-nos entre els matolls. Seguiu les instruccions del manual que us he donat fil per randa. Comenceu! Molt bé, molt bé. Amagueu-vos entre les fulles dels matolls i assegureu-vos que no us pugui veure ningú. Em sembla que això està cuit. Què caram fas? Qui t'ha dit que rostissis patates amb les fulles dels matolls? Els altres estan tots amagats. Són boníssimes. Ara provem l'amagatall de la guineu. L'amagatall de la guineu consisteix a amagar-se sota l'aigua d'aquesta manera. Només cal seure dins de l'aigua i no s'ha de fer res més. Un moment! On coi s'han ficat els altres alumnes? Ei, vosaltres! Qui us ha dit que ho provéssim a l'aigua calenta? Ximplets! Ara us ensenyaré la tècnica d'ocultació canin. Tots preparats? Sí! Fixeu-s'hi bé. Amb la tècnica canina es pot fer desaparèixer la paret i altres coses tan grosses com aquesta. Aquest pany de paret és inabastable. Què vol dir? Doncs vull dir que fa de mal trencar. Senyor professor, ja que no se'n surt, que podríem passar a la lliçó següent. Sí, passem a la lliçó següent. I què farem a la lliçó següent? Posar en pràctica el que heu après fins ara. Ho posarem en pràctica? Això mateix. Us espero a la muntanya. No veig ningú per enlloc. El profe no té remei. Em sembla que jo me'n torno. Trobo que és una bona idea. És típic del senyor Denzo, es passa tot l'hivern ben a dormir. Com els ossos. Doncs tornem-se'n. Això, en canvi, és una mostra boníssima de camuflament. De camuflament? Conegut popularment com a disfressa. Mentre compto fins a 100, proveu d'amagar-vos camuflant-vos. Ho heu de fer de la manera que us sembli més segura. Preparats? Som-hi! Doncs! 1, 2, 3, 4, 5... Això del camuflament és molt cansat. 98, 99 i 100.
Ara començo! Ximbei, on s'has vist un arbre amb una panxa tan embotida? Això és una soca, un arbre no pot fugir del seu lloc. Quina sort! Amagat dins d'un fanalet de pedra no faràs fortuna! Em falta trobar en Rentaro. No està gens malament. No cal que t'amaguis, que ja sé que ets aquí! Ostres, com ho has sabut, senyor? Pel cotó 100% de l'etiqueta de la tovallola. Té raó. No veig res des d'aquí! Molt bé, potser que descansem una mica. Potser el senyor Dents és un gran ninja i nosaltres no ens n'hem adonat. Sí, jo vull ser un ninja com ell quan sigui gran. Jo també. Ei, Rentaro, què passa ara? En aquell arbre hi ha algú amagat. Ei, tens raó! Tu! El que hi ha amagat en aquest arbre! Surt de l'amagatall! Ei, fins quan t'hi penses estar, aquí dins? Surt de l'amagatall! Surt de l'amagatall! Surt de l'amagatall! Surt de l'amagatall! Que surtis! Surt! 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 Surt ara mateix! Surt! Vinga! Vinga! Molt bé, ara ho veureu. Ja està! Au, vinga, ja n'hi ha prou! Ah, és un ninja! Com heu pogut descobrir que era aquí? Perquè la teva disfressa no està gaire ben trobada. Maleït sigui! La veritat és que no sembles un professor. Qui ets tu, si es pot saber? No us espanteu. Vaig darrere el rotlle secret. Què és un rotlle secret? Ah! Una cosa com aquesta. Un rotlle secret és un document molt important. Una carta secreta del rei. Tinc ordres de lliurar-lo al seu destinatari sense cap mena d'excusa. Si el perdo o per alguna raó es fa malbé, em tallaran el coll sense compassió. Et deu haver saltat algun enemic i te'l deu haver pres. Bé, de fet... El que passa és que l'he perdut. Toquem el 2. Aviat es farà fosc. Sí, anem-se'n. Què remugueu, vosaltres tres? I on l'has perdut? Era quan duia el correu del castell del Bolet al castell del Naviu. Anava amunt i avall. Ei, un moment, ninja, has dit del castell del Bolet? Sí, he dit això. Així doncs, ets un ninja del castell del Bolet? Exacte. Si anaves del castell del Bolet al castell del Naviu, com és que has vingut a parar aquí? Sí, aquest té raó, ets molt lluny de la teva ruta. De fet... De fet, què? Doncs que, de fet, m'he perdut. Oh! Ei, nois, vosaltres tres sembleu ninjas aglà. Sóc un ninja gla, jo! I jo sóc un ninja gla! I jo també sóc un ninja gla! Som els ninjas gla de primer curs! Què et pensaves que érem, cuques? Tranquil, Kirimaru, no et posis nerviós. Us voldria demanar un favor. Que em podríeu ajudar a trobar el rotlle secret. Què us sembla? Què fem? És un ninja molt estrany, no ho sé. Ja ho pots ben dir. No suporto sentir que parlen d'amagat meu, aquests. Què deuen dir? Està bé, t'ajudarem. Moltes gràcies, ninjas aglà! L'escola on aneu és fantàstica. Quan em casi i tingui fills, els matricularé a la vostra escola. Tant és ara això. On el pots haver perdut, el rotlle secret? Vet aquí el problema. Fes memòria de tot el que vas fer abans. Vejam. En primer lloc, vaig sortir del castell del Bolet. Vaig trobar un riu. Ah! I vaig caure. Ja està, el rotlle deu ser el riu, doncs. Negatiu. Llavors encara el tenia. Després vaig voler travessar un congost. Ostres, això sí que mola, oi? Però llavors... Fins i tot en aquell moment encara duia el rotlle a sobre. Quin ninja més bo que sóc! No cal que ens hi amoïnem, nois. Aquest paio és un sapastre. Ja us ho he dit jo, cuera. Passem d'ell, doncs. No remugueu tan fort! Ho sento perfectament! I llavors, què més va passar?
Em va venir set i vaig parar en una fonda. Em vaig prendre un te i vaig menjar una mica, també. I llavors, com que em feia mal la panxa, vaig anar al vàter. I quan el vaig anar a buscar, el rotlle ja no hi era. Què? Aquesta fonda és molt sospitosa. Segurament et van enverinar. Vet aquí com va anar. Haig de trobar aquell fondista. A veure, què dius que vas menjar en aquella fonda, te'n recordes? A veure, doncs vaig menjar boles d'arròs, púding d'arròs, pastís de xocolata... No va ser cap verina. A veure si et vas atipar massa. Déu-n'hi-do, si vaig endrapar. I després dius que vas anar al vàter, oi? Sí? Hi havia el rotlle de paper de vàter? No. I què vas fer servir per eixugar-te? El paper que tenia a la... Ostres, ostres! El rotlle! El rotlle! El rotlle! El rotlle! El rotlle! Anem a casa. Sí. Passi el que passi, no voldria ser pas un ninja com ell. Ja s'ha fet fosc. El professor s'enfadarà. Oh, no se la creurà pas la història d'aquest ninja tan estrany. El director i les seves idees. Ostres, ara ens toca classe amb el senyor Hansuke. Estudiar! Només fem que estudiar els ninjas. Què et pensaves, doncs, tros de borinot? Això és una escola ninja. Ja ho sé, però... Quan penso que haig d'estudiar, se me'n van les ganes de menjar i tot, ja ho veus. Ai! No toleraré que deixeu res al plat, entesos? La dona més temible de tota la nostra escola! La dimoniada monitora del menjador! Molt bé, ara tots plegats comencem la classe de la tarda. Mireu-s'ho bé, Sabeu què és aquesta cosa, nois? No ho sabem! Doncs d'això se'n diu una traca. Ja veureu que quan s'encén sembla que es dispari una metralladora. Encenent-la atraureu l'atenció de l'enemic i podreu fugir aprofitant la seva distracció. Shinbei, vinga, prova d'encendre-la, a veure què passa. Sí, senyor! Però vés amb compte. Tothom a cobert! Sí! Compte, Shinbei, la dus enganxada al peu! Campi qui pugui, fugim! Auxili, senyor Hansuke! Senyor Hansuke! Què passa? Ja ha patat la traca? No, senyor! Ara, nens, us ensenyaré a escampar estels. Això són estels. Quan us persegueixi un enemic, escampeu aquests estels per terra perquè els trepitgin els enemics. D'això se'n diu escampada d'estels. Shinbei? Sí, senyor! No, pensant-ho millor, em sembla que val més. Kirimaru, va, prova-ho tu. Sí, senyor! Suposa que et persegueix un grup d'enemics i et trobes en una situació desesperada. En una situació desesperada. Va, Kirimaru, escampada d'estels! Sí, senyor! Teniu! Si no has escampat res! On són els estels? Aquí! A continuació us ensenyaré una cosa terrible. Aquesta és la tècnica de les bèsties repugnants. La tècnica de les bèsties repugnants consisteix a fer servir serps, aranyes, insectes o altres animals per espantar els vostres enemics. La tècnica de les bèsties repugnants.
Com ara rates? O llimacs? O escarbats? Què li sembla això, professor? Ui, em sembla que per avui ja n'he tingut prou. Senyor Hansuke, què ha estat aquesta explosió? Deuen haver estat els alumnes de segon assajant la tècnica de foc subterrani. Foc subterrani? Sí, són mines de terra. Mines de terra? Aquí tenim un foc subterrani. S'enterra sota la superfície i quan l'enemic el trepitja esclata. Molt enginyós. Que el podem provar. És una mica massa aviat per uns ninjas, clar, però podeu veure com funciona, suposo. Visca! Ei, espereu un moment! No hi aneu allà, no hi aneu! Ei, tu xiplet, escolta! Hola, bona tarda, senyor Hansuke. Ostres, senyor Yamakawa, el professor dels alumnes de segon. Bona tarda. La canalla que acaba de passar corrents són de la seva classe, senyor Hansuke? Doncs sí, senyor, cap on han anat? Ai, caram, es veu que són uns noiets molt valents. Com diu? Guaiti! Són en un camp minat i ells com si res. Qui ha estat aquest crit esgarrifós? Algú que s'ha espantat, suposo. Ximplets, torneu enrere! Sou en un camp de mines! És molt perillós! No ho sents, Rentaro? El senyor Hansuke ens està cridant no sé què. No us bellugueu per res! Estigueu Sí, és veritat. quiets! Senyor Hansuke, què li passa? Escolteu-me! Sou en un camp de mines! No us bellugueu ni us mogueu per res! Ximplets, no et belluguis! Si trepitgeu una mina, esclatarà i us quedareu sense cames! Aquí? Un camp de mines? A veure, nois, tranquils! No us atabaleu! Vigileu on trepitgeu! Escolteu, resseguiu només les vostres pròpies passes! Allà on hàgiu trepitjat no hi ha perill! A poc a poc. Ai! Isuke, aparta el peu d'aquí! I què més? Aquesta passa és meva! Tant se val de qui sigui la petjada! Deixeu córrer ara, això! Shinbei, què et passa? Vols dir que estàs bé, noi? Em penso que sí. No puc mirar! Senyor Hansuke, que es troba bé? Estic a punt de tenir un atac de cor. Ui, ja. Ho he aconseguit! Professor! Ah, per fi ja sou aquí. Sí, senyor! Ostres, nois, m'alegro molt que estigueu bé. Ha estat bufar i fent polles, I ara... Gemma. Un terratrèmol? Sí, se m'acut una idea. Seguint la idea que se li acaba d'acudir al director, farem un curset de natació sincronitzada en aquest llac. Sembla molt freda aquesta aigua. És que és molt freda. Sabeu nedar? Potser és massa freda. Ep, nois, què és tot aquest xivarri? Au, vinga, tots a l'aigua! Ostres, guaita tothom! Molt bé, au, va, tots comenceu a ballar dins de l'aigua! És molt bo que la canalla facin sempre exercici. Gemma.
Ei, mireu! El murri del Hem-Hem ja torna a perseguir el director. Massa poc, no em sap gens de greu. Feia molt temps que no corria tant. Just a la fusta, ja ho tinc. Doncs bé, ara al director se li ha acudit una altra idea. Una marató de 40 quilòmetres. Rentaro, fes alguna cosa, home. Si continuem fent cas de totes les idees que se li acuden al director, la dinyarem més aviat del que ens pensem. Està bé, hauré de pensar alguna cosa. Quina idea de bomber se li acudirà ara a aquest home? Hem de fer alguna cosa i de seguida. Ostres, no! Mireu! Nois, pel que sembla... Això haurem de fer? Molt bé, nois. La següent idea del director consisteix a fer estiraments gimnàstics fins que se'ns trenqui l'espinada. Comenceu-vos a estirar endavant tothom! Ui, no, jo no, de cap manera. Això és intolerable. Hem de fer-hi alguna cosa i tan de pressa com puguem. Sí! El senyor director! Hola, senyor director! Però, noi, quina coincidència. Que bé que hàgiu vingut. Se m'acaba d'acudir un exercici nou. Per molts anys, senyor director! Així és avui el meu aniversari? Vaja, quina sort. Moltes felicitats, senyor director! Moltes felicitats! Per molts anys, senyor director! Vingui, senyor director, accepti el nostre obsequi, sisplau. Que macos! Per molts anys! Felicitats! Felicitats! Visca, nois, hem aconseguit que el director s'oblidés de la seva nova idea de bomber. Quin descans! Això mateix, ja ho tinc! Se m'ha acudit una idea! Vaja, nois, els vostres esforços han estat debades. Al director se li ha acudit una altra idea. Es tracta d'un exercici per desenvolupar la musculatura de les cames, pujar per aquestes escales amb un roc. Ai! Ostres, Rentaro, fes alguna cosa, vinga! No se m'acut. Què podria fer per arreglar-ho? Au, vinga, nois! Estic segur que se m'acudiran moltes més idees genials com aquesta. Ei, col·lega, ja no sé què et passa. Tu abans eres feliç, però ara et trobo sempre molt trist i abatut. Jo no et vull veure així. Apa, mira'm, fes un somriure, s'ha acabat tan petit. I si tens problemes, confia en tu i també confia en mi. Fes-ho bé, has de saber somiar cada cop més i millor, perquè la vida és força divertida sense por. Endavant, demostra que ets valent, l'energia sempre al 100%. Persegueix allò que tant has desitjat fins que es faci realitat. Treu el teu valor al 100% i sabràs com superar els teus mals moments. No t'oblidis mai d'allò per què has de lluitar.